gràcies, boig veure... Volem seguir fent la feina que hem fet aquests darrers anys. Volem que el Nou Barris segueixi millorant, perquè sentim Nou Barris... ...de pisos provenents d'entitats bancàries i financeres. 248 pisos de lloguer socials vendim als bancs i a les caixes, treballem-ho conjuntament. I explicaré no 6-7 raons que justifiquen o que, en tot cas, em porten a expressar aquest suport amb en Tries, a l'alcalde Tries, a la gent de Convergència i Unió a aquestes eleccions a la ciutat de Barcelona. Per què, per tant, suporten tries? Ha estat un bon alcalde, l'alcalde de tots. Ha estat un bon gestor, amb un bon equip, jove, coneixedor de la ciutat, equip amb ell al el capdavant reconegut aquí i fora d'aquí. És, a més, una bona persona. És un bon barceloní en Tries i la gent de Convergència i Unió és una gent molt i molt competent. I si hi ha a la ciutat de Barcelona, d'entre tots els candidats que es presenten, una persona propera, una persona pròxima, una persona i un equip que ens poden ajudar a resoldre aquests problemes, és en Tries i Convergència i Unió. I parlava de crisi econòmica i, per tant, de crisi social. Abans sí, he dit el Toni, no, no, per aquí no. Diu, en Tries, quan més a l'esquerra, millor per polítiques socials. No, quan més convergència i unió, millor per les polítiques socials. L'esquerra en parla molt, però no garanteix polítiques socials. Vivim en temps d'una crisi profunda. No és veritat que hagi passat el pitjor. Hi ha molta gent del carrer que per molt que els hi puguis explicar que és si el producte interior brut, que si no sé quina altra xifra macroeconòmica creix més que la resta d'Europa, posem pel cas, al carrer ells, les seves famílies o els seus fills encara no tenen feina. O tenen dificultats amb l'habitatge, com recordava ara l'IMA, o tenen dificultats amb tantes d'altres coses. Per tant, hi ha molt a fer encara en el terreny de la crisi crisi econòmica social. I aquí és important, molt important, molt saber distingir entre aquells que poden garantir progrés de la ciutat i aquells altres que fan moltes promeses, que al mateix temps que fan promeses rebaixen impostos i que haurien d'explicar als ciutadans com es poden pagar noves promeses i menys impostos, és molt important que al front de l'Ajuntament de la ciutat de Barcelona hi tinguem gent com en Trias, com la Sònia, com el Toni Vives, com d'altres companys que aquí ens acompanyen, que tinguin clar el progrés d'aquesta ciutat. Trias és garantia d'estabilitat. Trias és garantia de governabilitat. Convergència i Unió és garantia que Barcelona tingui el govern que es mereix i es necessita. Per tant, donem-li suport per raons d'utilitat. Barcelona necessita per raons d'utilitat un govern fort, i aquest passa per en Javier Trias per Convergència i Unió. Trieu Trias, triareu bé. Trieu l'alcalde de tots, el que li dona la paraula, amb tots vosaltres, Javier Trias. Vivim en una ciutat que combina dues coses molt diferents. Per una part, l'èxit. És una ciutat admirada, estimada en el món, però al mateix temps és una ciutat que té problemes. És una ciutat que s'ha vist dintre d'una situació molt difícil, d'una crisi econòmica, d'una crisi social, quan els altres grups se'n volen ridiculitzar, doncs parlen del Tries de la Diagonal, el Tries del Passeig de Gràcia, és veritat, hem transformat la Diagonal, el Passeig de Gràcia, el Passeig de Sant Joan, el carrer Balmes, però per què no parlen de Cotxeres Borbó? Que no ho hem transformat, això. Que no ho hem transformat amb la màxima qualitat. Per què no parlen de Trinitat Nova? Ainhoa, per què no pas l'han de tenir? Perquè no hi han anat mai. No hi han anat mai. Perquè als llocs s'hi ha d'anar, s'han de conèixer, s'ha de veure què ha passat, s'ha de saber la història i s'ha de saber donar solucions. Nosaltres el 20% de la inversió social l'hem fet aquí, a Nou Barris. I quan a mi em parlen de quan hem invertit per persona, doncs poso el cas extrem, que és de Trinitat Nova, que hem gastat 4.000 euros per persona quan la inversió mitja de la ciutat de Barcelona no arriba als, als 1.000 euros. Reformar Trinitat Nova, reformar la Casa de l'Aigua, el pont de Sarajevo, el pont dels Tres Ulls, el castell de Torre Baró... Hi ha gent que diu, però per què ho feu, això? Perquè a més volem que la gent se senti orgullosa. Nosaltres no tenim varetes màgiques, però sí que estem convençuts que estem en el camí de poder transformar aquesta ciutat i donar la força suficient per ser la punta de llança de la sortida de la crisi econòmica. I hem de lluitar perquè aquestes situacions de canvi econòmic redundin en benefici de tots, de tots els ciutadans. En els que no poden seguir de cap de les maneres perquè els ajudarem però en els altres, en els que poden, hem de donar educació, formació i crear llocs de treball perquè se'n surtin. Això és el programa que fem nosaltres. Aquest és el programa que fem nosaltres. Un programa basat en l'esforç, en creure en els valors, en creure en la família, en creure en el funcionament de la societat, en creure que el futur d'aquesta ciutat són els barris, però és la gent dels barris. El que jo dic la bona gent dels barris. Que hem de ser capaços de posar-se d'acord entre tots per tirar les coses endavant. Els que cregueu això, els que cregueu que això val la pena, no us despisteu més, si plau, voteu Xavier Trias perquè si no, si no anem frescos. Gràcies.